Potser ens ha sorprès una mica la manera de reaccionar de Jesús en aquest fragment d'Evangeli que hem llegit de Mateu. És que Jesús a vegades té sortides que ens desconcerten i la gent estranya. Té expressions que no saps per on agafar-les. Qui és la meva mare? Qui són els meus familiars? I ningú s'atreveix a demanar una explicació, si és que n'hi ha cap. I en s'alça, extén la mà, eixampla la mirada. Tothom que fa la voluntat del meu Pare del cel és la meva mare, dels meus familiars. Doncs jo vull sempre, al començar la celebració, volia dir, estimats familiars, mare i parents de Jesús, que heu vingut avui a la celebració de l'Eucaristia. Un aclariment que encara desconcerta segons com una mica més. Una resposta que desconcerta, o potser no, potser ho aclareix tot. Existeixen uns lligams de l'esperit, també en la vida normal i humana, més forts que els mateixos lligams de la carn. Jesús amplia els lligams de paternitat. I ara entenem perquè nosaltres, amb tot dret i amb tota veritat, podem dir a Déu, Pare nostre. I també és així que podem dir Maria, Mare nostra. Jesús no renega de la maternitat de Maria, l'amplia fins a nosaltres. Això serà aquell, aquí tens la teva mare, adreçada a Joan, al peu de la creu. Jesús no nega la maternitat de Maria, l'amplia fins a nosaltres. Sí, la seva mare és tot aquell que fa la voluntat de Déu. Maria les té totes dues. La maternitat física perquè l'ha portat al món i l'altra perquè fa la voluntat del Pare. Recordeu aquelles paraules de l'Anunciació. Facis a mi segons la teva paraula. És per això que Sant Agustí s'atreveix a dir que res hagués servit a Maria la seva maternitat corporal si no hagués concebut el Crist en el seu cor i després en el seu cos. La teva mare és aquí fora i et vol parlar. No, ja no cal. Ara ja no necessita Maria abraçar-lo, escoltar la seva paraula, ni veure-lo, per sentir-lo molt a prop. Ara pot marxar serena i tranquil·la, segura d'una altra veritat que ella no sabia encara. Allò que els mantindrà units més enllà de la distància física seva. L'afany per complir la voluntat de Déu. I així, només així, s'entén, parlem i s'entén el Calvari. Avui som aquí com cada dia 25 i com en tota celebració hem escoltat aquesta salutació. Germans, vosaltres sou els germans i la Mare de Jesús, si complim la voluntat del Pare del cel. L'Evangeli no és un llibre per llegir, fins i tot diria que no és ni un llibre per escoltar. És un llibre que llegir-lo i escoltar-lo ens donarà la vida. L'Evangeli és per viure com a fills de Déu. Que el Senyor ens ho faci entendre així. I això farà que creixi encara més la nostra devoció filial a la Mare de Déu, la primera serventa del Senyor, la que, si volem ser fidels a Déu, com ningú, ens farà de model i de mestre.